Ja que ens hem desnudat una mica anímicament o musicalment, també us direm qui som, no? Suposa que ja tenim una certa relació, a part de conèixer-nos, també es posem nom, no? Perquè si no és això de que vaig conèixer una persona però no sé ni el nom, no? A la vostra dreta i a la nostra esquerra teniu l'únic català del grup, o sigui que si sou catalans l'heu de fer encara més aplausos a ell, és el Pere Lasplana de Tarragona. I com que Barcelona normalment atrau molta gent de fora, al final el nostre grup és així, cadascú som d'un lloc. I d'Anglaterra tenim el nostre baixista, exactament això. Tenim al violoncel el John Cottle. Un fort aplaudiment. I si una cosa és difícil a Barcelona és ser de Madrid a Barcelona i a Catalunya en general. I tenim una persona que porta molts anys aquí i ho fa molt bé perquè només viure aquí i anar després a Madrid i diu ¿y qué tal en Barcelona? Oye, ¿y allí cómo te tratan? ¿No? Diu, ¿sí o no? ¿Passa o no passa? Passa. Doncs, tocant la viola, un fort aplaudiment per Felipe Escalada. Una mica lleig que es presenti el sol a si mateix, pues li presento jo. Des del País Basc, que també de fora d'aquí, però això ha dit abans de Arratxa Aldeón, una cosa així rara que no sabíem què estava parlant, és que és basc. De la Sarte, molt a prop de Donosti, així el Superviola, el violí. Un altre tema de jazz, un altre estàndard de jazz, que es diu I Can Give You Anything But Love. És molt romàntic això. El títol vol dir I Can Give You Anything But Love. No puc donar-te una altra cosa que no sigui amor, o sigui, cuida-t'hi. No, però després diu perquè no tinc diners i tot això.